En aquest capítol començarem ja a veure el que serà la novetat en tres dimensions, el 3D. Veiem que hi ha alguns clips que porten la indicació 3D, com pot ser també aquests d'aquí baix, Windows Media. Vol dir que CyberLink permet diversos formats d'imatge i vídeo en tres dimensions. Podem usar el contingut multimèdia de tres dimensions per crear produccions tant de vídeos com de vídeos en 2D convencionals. Tot el contingut multimèdia de tres dimensions de la biblioteca multimèdia s'indica mitjançant, com he dit, l'icona 3D en la part superior esquerra de la miniatura. Ho veiem aquí. Per poder treballar en tres dimensions, és convenient que aquí habilitem l'opció habilitar mode 3D clicant en ell i ens queda habilitat. Tot el que veurem que estem treballant ja se'ns presentarà en 3D aquí a la pantalla. Podem usar ordenar els clips de vídeo i imatges 3D i les seves produccions de vídeo del mateix mode que el contingut multimèdia de 2D. No obstant, hem de tenir present que si volem crear una producció de vídeo en 3D, el contingut multimèdia 2D que contingui el projecte s'haurà de convertir a 3D abans de la producció. Això ho podrem fer amb les herramientes potentes 2D a 3D que ho veurem més endavant. Hem de definir sempre el format en què volem treballar en 3D. Quan importem contingut multimèdia a la biblioteca, és possible que s'hagi de definir el format de vídeo d'origen 3D. Això és degut a que el contingut multimèdia ve amb diferents formats d'origen de vídeo diferents. CyberLink, el director, necessita conèixer el format d'origen de cada arxiu multimèdia perquè es pugui mostrar correctament en tres dimensions. Si volem usar clips de vídeo e imatges 3D per fer una producció en dues dimensions, s'haurà de definir el format d'origen 3D correctament per garantir que el contingut multimèdia es mostra correctament en 2D. El primer pas que hem de tindre molt en compte és definir el format de 3D. Per exemple, si el clip el tinc aquí a la biblioteca, clico amb el botó dret i busco definir formato de origen 3D. Aquí se m'obre unes opcions en què pot ser format 2D, format 3D, però una imatge a cada costat, una al damunt de l'altra, codificació de vídeo de visualització múltiple, format de visualització dual, i si hi ha diversos formats en què es pot presentar. Si no estic segur quin és, per exemple, en aquest cas, tenir seleccionat aquest, però com que aquest clip veig que és de costat a costat, clico aquí detectar automàticament i ell em detecta que és aquest format costat a costat. Per tant, no m'haig de complicar massa en inventar-me com serà. Clico aquí i sol m'ho fa. Després ens veiem també l'opció de primer l'ull esquerra o l'ull dret, segons seleccionar per aquí. En cas que al moment d'editar les imatges ens maregéssim una miqueta perquè fos incorrecta la presentació, podem canviar que, per compte de ser l'ull esquerra el primer, sigui l'ull dret el que veu la imatge, amb el que millorarem molt la visió. Anem a veure, acceptem aquí, anem a veure la diferència entre efectes 3D i similar a 3D. Amb les versions compatibles de CyberLink existeixen tant efectes 3D com efectes que tenen propietats similars a tres dimensions. Al igual que el multimèdia 3D, que es poden importar a la biblioteca, els efectes 3D estan formats per dues imatges des de perspectives lleugerament diferents. Els efectes 3D tenen una imatge per l'ull esquerre i una altra per l'ull dret. Quan aquestes imatges es veuen juntes amb un hardware i software 3D compatible,
produeixen un efecte que origina la percepció de profunditat. Amb les versions compatibles de CyberLink, podem activar aquest efecte 3D per contingut multimèdia d'imatges incrustades, efectes de partícula, efectes de títol i menús amb disc. Els efectes de vídeo i les transicions que s'indiquen com a l'icono 3D o miniatura també tenen aquestes propietats d'efecte 3D quan es visualitzen i inclouen en produccions de vídeo a tres dimensions. Alguns títols, transicions i altres funcions de CyberLink tenen propietats similars a 3D disponibles en totes les versions del programa. Aquests efectes són simplement animacions en tres dimensions que només consten d'una imatge. Els efectes similars a 3D no produeixen l'efecte de profunditat 3D quan es visualitzen en mòdul tres dimensions. I finalment, amb aquesta pinzellada de presentació dels 3D, dir-vos que veieu aquesta imatge que tenim aquí en 3D. Si jo clico sobre ella, automàticament me la composa ja per les tres dimensions. També podria, veieu, això és vista 2 estàndard, tal com és normalment, i si li vull dir que detecti automàticament en quin mòdul està treballant, clico aquí i m'ho detecta, perquè veiem que hi ha diferents tipus de 3D que se'ns poden presentar. Per tant, sempre detectar automàticament, el programa ens farà molt més bé que nosaltres la funció de fer-ho correctament.